Equip Suzuki Català 2. Javier Oliver, Quique Hernández, Felipe López Córdoba, Martín Pol. A les 3 de la tarda han acabat les 24 hores motociclistes al circuit de Montmeló amb la victòria de l'equip Suzuki Català, que d'aquesta manera aconseguia la seva quarta victòria en aquesta prova. Suzuki Català ha guanyat amb 11 voltes d'avantatge sobre el segon classificat, l'equip Bruno Performance Suzuki. El tercer ha estat l'equip francès Tim Endurance, mentre que el quart lloc, fregant la tercera plaça, ha estat per un equip format per Mossos d'Esquadra. Hola i benvinguts al Motor a Fons. Avui us saludem des del podi de les 24 hores de motociclisme de Montmeló. Aquests són els guanyadors. L'equip Suzuki Català ha estat el gran guanyador d'aquestes 24 hores. Us expliquem què fem al programa i tornem de seguida. Doncs comencem aquest Motor a Fons especial per les 24 hores de motociclisme i ho fem davant de la moto guanyadora, al costat de la copa que acredita a l'equip Suzuki Català com a campions d'aquesta edició 2008 de les 24 hores de motociclisme. I l'Edu Català al nostre costat. Edu, primer de tot, moltíssimes felicitats. És la quarta victòria que aconseguiu en aquesta competició. Suposo que ha estat duríssima i molt contents de recuperar el tro que us van prendre l'any passat. Sí, l'any passat no vam tenir l'acert necessari i aquest any estem molt contents d'haver pogut guanyar aquesta cursa, que és una cursa molt i molt difícil, però bé, ho hem tornat a aconseguir, és la quarta i esperem que no s'acabi aquí això. Suposo l'ambient de les 24 hores és una de les coses que cal destacar més. Tot aquest ambient de companyonia. Sí, és un ambient complicat a vegades, però bé, el nostre equip portem un ambient molt bo. Som una colla d'amics que tots anem a una, quan hi ha problemes ens hi posem tots i realment ens en sortim. I no és que no hàgim tingut problemes, perquè aquesta moto mateix que veieu aquí ha tingut dues caigudes importants, però les hem resolt i les hem resolt bé amb l'ajut dels pilots, que és molt important, perquè els pilots en cap moment s'han desanimat quan les coses no ens anaven bé o quan estaven complicades com ara a última hora, encara que portessin avantatge. Teníem que dosificar molt, la moto ja estava bastant malmesa, però bé, jo des d'aquí els agraeixo que han fet un treball fantàstic. Quantes hores has dormit, Edu? Em sembla que porto més de 40 hores sense dormir. Es deu notar, no? No, fas molt bona cara, fas molt bona cara. Doncs anem per als grans protagonistes. Quique, ha estat una cursa duríssima. Va començar molt ràpid, o m'ho va semblar a mi? Va començar les primeres hores amb un ritme molt alt. Sí, fue un ritmo elevadísimo, muy alto para lo que se esperaba al principio de la carrera, pero bueno, la resistencia es esto, que es muy larga, son 24 horas y hay que perdurar ahí. Supongo que quan heu vist que l'altra moto del vostre equip es retirava i del Folk Endurance també es retirava, heu començat a veure que calia conservar l'avantatge, que estàveu en condicions de guanyar. Quan heu començat a veure que podíeu guanyar aquestes 24 hores? Sí, casi al final de la carrera, prácticamente. Yo aún no me lo creo. En este momento ni me lo creo. Esperábamos que el equipo, la Moto 2, estuviera adelante. Han tenido mala suerte y, bueno, pues nos ha tocado a nosotros. Què és el més important? El tema de la concentració, el tema de la condició física per una cursa tan llarga, què és el més important per un pilot? Para mí lo más importante es el equipo. El equipo es lo primero. Si te sientes bien en el equipo, eres rápido, trabajas rápido, piensas. Para mí eso es lo más importante. Doncs moltes felicitats a l'equip Suzuki Català, que per quarta vegada aconsegueix emportar-se el títol d'aquestes 24 hores de motociclisme de Montmeló.